aquest any celebrem el 10 aniversari i hem ampliat els premis que coneixeu i que eren, com sempre, Arts i Letres, Recerca Científica, Empresa i Àmbit Social. Hem pensat que la Fundació s'ha d'obrir també a l'estranger, que hem de créixer també fora, hem de ser coneguts fora, i hem cregut que la millor forma de fer-ho és començar amb un premi internacional. La Fundació Princesa de Girona compleix 10 anys donant suport als joves perquè puguin construir una societat i un món millor i més just. Ho hem fet a tot el territori espanyol, primera donant veu als joves perquè siguin escoltats, cosa que no sempre és fàcil, i això ho fem a través del nostre programa de premis, que té ja més de 30 premiats de totes les disciplines, que són joves referents per la resta de la joventut espanyola. En su categoría de premio internacional, el jurado ha decidido otorgar el premio a la señora María Jamal, por su trabajo extraordinario como cofundadora y principal ejecutiva de una organización que pone de relieve y resalta y busca y crea soluciones para los problemas de salud mental entre los refugiados. María Jamal, una ciudadana israelí de origen árabe, que aborda un problema muy presente en nuestra sociedad, que es el de la inmigración, pero desde aproximaciones muy novedosas, que son los problemas mentales y de traumas psicológicos que no se han reconocido suficientemente, pero que constituyen un gigantesco problema en esta población. El viaje de la emigración y la llegada, en este caso a Europa, son procesos extraordinariamente traumáticos. Fundació Princesa de Girona, sempre amb els joves.